Té 16 anys, viu a Lliçà d'Amunt i estudia a l'Institut Vallbona de Granollers. Genís Jordi García fa primer de batxillerat i ha rebut dos premis Sambori. Les seves dues obres han estat les millors de tot Catalunya en la categoria de narració i de poesia visual, un doblet que no té a veure amb la casualitat. El seu és un perfil a mig camí entre les ciències i les lletres. De fet, encara no sap si fer filologia o medicina. Les ciències i lletres té una relació simbiòtica i per molt que sàpigues una cosa de ciència, si no la saps explicar i no la saps entendre i no la saps divulgar, no et serveix de res saber aquella cosa. I igual amb les lletres, vull dir, les lletres donen força a la ciència i la ciència dona poder a les lletres. En la categoria de narració ha guanyat amb un relat sobre una maquilladora de cadàvers que s'enamora de la difunta a qui està preparant, mentre que en poesia visual s'ha endut el premi amb aquesta imatge del tot eloqüent. Quan llegeixo és com si mengés i és com nutreixo el meu cervell, el meu intel·lecte. Per tant, per això el vaig titular Nutrició Intel·lectual, perquè cada vegada que llegeixo és com interpretar qualsevol cosa i nutrir-te intel·lectualment. Els premis es van entregar el 26 d'abril al Casinet d'Hostafrancs de Barcelona.